Ens trobem a la carretera de l'antiga Videssa, on des de la regidoria de serveis urbans estem fent unes obres de millora en el que són les voreres. I la veritat és que ens sorprèn, i així li ho hem traslladat a la companyia telefònica, que en el segle XXI tinguem un obstàcul perillós en el que és una vorera, que no respecta el que és l'accessibilitat. Avui, com a regidor de serveis urbans, vull fer aquesta denúncia pública a la companyia de telefònica per tal de que més prompte que tard vinguin així i solucionen aquest problema que tenim peatonal. No? Sin embargo, això infringeix totes i cada una de les lleis de l'accessibilitat en la que tant estem treballant en aquest poble. Per tant, des d'avui i des d'ara i des d'ací, vull fer un cridament a la companyia telefònica perquè ja li hem enviat diversos requeriments, però d'una manera que aquesta empresa, que és una empresa sèria, ens faci cas. I per tant tindrem que prendre medides legals perquè este cable que no pot quedar-se així, que així se pot tallar uno, se pot degollar quan ve caminant per la nit, ja que la il·luminació confundeix el cable, aunque ara hem protegit en unes valles aquesta deficiència de telefònica, crec que no és lo normal. Per tant, li enviarem un altre requeriment avui mateix a la companyia telefònica perquè deixi això en perfectes condicions. No és possible admetre en aquests moments tindre aquesta deficiència. L'accessibilitat avui és un dret que mai tenim que deixar-nos. I per tant, la telefònica té que complir la seva obligació. De no ser així, tindrem que, com dia, recurrir a la via judicial per a que això pugui tindre una solució viable.